Avui a la ràdio rebem Jean-Claude Ferrer, un músic, una trompetista i un dels fundadors de l'orquestra La Formació, Ivan Casanova, orquestra molt coneguda a Catalunya Nord a partir de 1964, l'any on aquesta orquestra es va crear, amb el nom del contrabaixista i després del cantant Ivan Casanova, originari de la vila de Pollestre, com a vosaltres, Jean-Claude, bon dia. Bon dia. Ens diuen com gasta la vida en aquesta orquestra els Casanova, Jean-Claude? Sí, és una vida que se passava molt bé perquè ja eren molt joves, tenim pas mal el lloc, ni les cames ni lloc, i jugàvem molt. Feien cada vilatge, cada mes devien jugar pues, 22 a 25 dies cada mes, el que feia que tenien una vida molt agradable. Aquesta banda va ser un dels millors orquestres en tota la regió en els anys 1960 i 70. Sí, noi. És-a-dir que van començar, mai pensaven que aquesta orquestra marxaria com va marxar. Van revolucionar el Mestier per una orquestra molt moderna. Ja feien cobla, la cobla era pas el nostre point fort, però l'orquestra ja anava molt bé. Pels joves, sobretot. Aquesta orquestra va ser fundada el 1964 a Pollestre, a proximitat de Perpinyà. Sí. És-a-dir que eren 4 músics que jugaven amb la cobla orquestra de Camps d'Hivers, donc l'Ivan Casanova, Marcel Jordan, José Joanola i Andrea Mir. I van decidir de quitar els companys per muntar aquesta orquestra, cobla orquestra. I nosaltres, els altres 5, perquè eren 9, els altres 5 tocaven tots en l'orquestra del departament. I nos van reunir, van decidir de muntar aquesta orquestra. I Van Salle, acabat les repeticions que vam fer a Pollestres, van ser en setembre de 1964. I com va seguir l'idea de crear aquest grup? Bé, justament, és pas una idea meva ni una idea de la majoritat de la cobla, era la idea d'aquests 4 companys que ja tocaven els camps d'hivers i que van voler fer altra cosa de més modern. D'acord, moltes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Gràcies, nen. Adeu i que vagi bé, Jean-Claude. Adéu. Passa trejorivando i la llavors